Sí, yo me imagino que ya está colgado. Lo que pasa que estábamos ya un acuerdo con el Mallorca, naturalmente, para hacerlo conjuntamente los dos clubes. Pero por lo que me dice Xavi, ya está. En estos momentos ya te puedo decir que está todo firmado. Bueno, ya sabéis que desde el primer momento la intención del club era renovarlo. Eso ya creo que se ha hablado muchas veces. Llevaba muchos meses con una oferta encima de la mesa. Al final no aceptó la oferta. Yo creo que ya no hay que darle más vueltas al tema. Él ha hecho sus declaraciones, el club también ha hecho las suyas. Al final, pues yo creo que cuando se llega a un acuerdo siempre intentamos que el acuerdo sea bueno para las dos partes y en todos los sentidos, tanto económico como deportivo. Viene un jugador que es Sergio Tejera, que Mauricio Pochettino y Ramón Planas pues han estado muy interesados en él. Yo creo que siempre es bueno. No es un millón y mig, però tampoc, ja saps que és una miqueta normal a la casa, mai parlem de temes econòmics, s'ha publicat més o menys les quantitats, també és veritat que el jugador també ha fet una miqueta d'esforç econòmic, el club també i el Mallorca també. El contracte és per aquesta temporada i tres més, són quatre temporades i sí que és veritat doncs, que a part del Sergio Tejera doncs, hi ha una compensació econòmica. Doncs poca cosa, fins que no ho tinguem tot ben decidit i que ho fem públic, doncs de moment no direm massa. T'haig de dir que Mediapro fa mesos que estem negociant també. Nosaltres teníem una proposta de contracte seu i que, bueno, que en principi no hem arribat a cap acord. Ja està, nosaltres en el que ens estem basant és en una resolució del Tribunal de la Competència on tots els contractes de més de 3 anys doncs hi havia... Ens diuen que hi ha aquesta possibilitat i ja està, però que també hem estat negociant amb Mediapro, naturalment. Sí, no té res a veure, són dos contractes diferents. Nosaltres amb Mediapro, amb la Ciutat de Barcelona, si no recordo malament, tenim un acord, no sé si és encara 2 anys més, que organitzem conjuntament. Està signat ja tot el tema de la Ciutat de Barcelona, amb l'equip que ha de venir, amb el dia, amb l'hora, i que això no té res a veure. I amb l'altre ja et dic que de moment no podem parlar massa d'aquest tema fins que no hi hagin més coses decidides. Siempre que tenemos una reunión con los representantes se va avanzando. Yo creo que son temas que ya nos hemos sentado 2 o 3 veces y cada vez pues parece que el acuerdo esté un poquito más cerca, ¿no? Esto no quiere decir, si me preguntáis si es un tema que se puede cerrar a corto plazo, quiero decir esta semana o así, yo creo que no, que nos tendremos que sentar más veces. Pero bueno, yo lo que está claro es que tanto Joan Verdú como Cristian tienen mucho interés en seguir en el club y el club tiene mucho interés en que ellos sigan. Yo me imagino que esto pues ayuda mucho, no como nos ha pasado con otros jugadores, pues que si no hay interés por seguir en el proyecto y en el grupo, pues es más difícil llegar a un acuerdo. Pero con estos dos jugadores esto no está pasando. No quiere decir que esté cerrado ni que se cierre en los próximos días, pero el interés mutuo está. Doncs igual. No tenim cap notícia de l'Álvaro Vázquez i em sembla que ja des del club es va fer unes declaracions amb un mitjà de comunicació on ja vam dir quina era la nostra postura i que esperem que l'Álvaro, com a jugador de la casa i que tota la major part de la seva carrera esportiva ha estat aquí, i doncs que ell també ha de donar un pas. Hi ha jugadors i jugadors, i per nosaltres, i més a clubs com l'Espanyol, doncs amb l'Álvaro esperem que ell també prengui alguna decisió que no ho deixi tot en mans del seu representant. Ja vam dir que si l'objectiu era sortir gratis la propera temporada, doncs que el club també tindria que dir la seva, perquè no pot ser. Sabem que hi ha algunes ofertes, ens han comentat, però de moment el representant no ens n'ha fet arribar cap. Tenim aquesta opció, ho tenim pensat, pensem que és bo pels jugadors, pensem que és bo per al club. Ja ens hem posat en contacte amb la Federació Espanyola també i Federació Catalana, doncs com a mínim per mostrar l'interès que tenim. Una altra cosa és que llavors no sabem quines són les condicions econòmiques. L'any passat també vam tenir aquesta possibilitat, les condicions econòmiques vam creure que estaven desfassades i molt per sobre doncs, del que nosaltres pensàvem que podíem pagar en aquest tema. Estàvem parlant l'any passat de 400 o 500 mil euros. Si les condicions econòmiques són favorables i ho creiem oportú, que esportivament ho creiem, doncs intentarem aconseguir aquesta plaça. Bueno, depèn, és que no només és el Dènia el que està amb aquests problemes. S'està parlant de 5 o 6 equips o fins a 7 de segona B, inclús algun més, i llavors també el que pot haver-hi és una reestructuració de grups.
Nosaltres no depenem del Dènia. El tema del Caicedo no tenim cap notícia, més això són temes que ja us he dit moltes vegades que jo només entro amb les, quan ja la cosa està a sobre la taula i entren les negociacions. Jo en aquests moments et podria dir que del Caicedo no sé res i probablement el Ramon Planes ho estigui parlant, o et puc dir que el tema Caicedo està adelantat i que faci 10 minuts que el Ramon ho hagi descartat. Temes aquests esportius els hi hauríeu de preguntar amb ell. Ja et dic que si no m'ha arribat a mi encara és que en els propers dies serà difícil tancar alguna cosa. I el tema Pandiani, doncs igual, va acabar contracte el 30 de juny, però a mi fins ara tampoc ningú m'ha dit que negociï amb ell ni que li pugui comunicar res. Bueno, hombre, es muy temprano, ¿no? Creo que el Espolo, no sé si lo sacamos el miércoles o el jueves de la semana pasada, sí que hablé con gente del PAS y bueno, hubo un movimiento, pero tampoco creo yo que en pocos días se puede valorar si es positivo o no. Están habiendo altas, sabemos que hay gente que viene a darse de alta, pero no sé si es por el tema del spot. Esperemos que sí, por esto se hace.